de fa marges de dalt, esquerra, dreta. Un text que estigui disposat així, amb marges dalt i baix, de l'esquerra i la dreta, és un text que comença bé. Que se procura mantenir, encara que quan s'escriu a mà no és tan fàcil, però si us entrena, també ho pot aconseguir prou, que siga allò que no s'ha anat, o que sigui totes les línies, el més possible a la mateixa altura. No una línia que comença així, l'altra així, les que acaben allà, l'altra acaba així. Això, tingueu present que això afecta molt a l'hora de valorar el text que s'ha de qualificar. Òbviament després estan els continguts, algú pot dir, no, està bé bonic així, que ha criticat el que havia. No, però si això es fa, ja sempre un territori guanyat. Allò que és la predisposició favorable del qualificador. Antigament, que la gent era més polida que no ara, en els llibres i també en el teatre, s'acostumava a fer una introducció que es deia, tenia un nom retòric que es deia Captatio Benevolentiae. És a dir, captació de la benevolència del qui t'escolta o el qui te llibre. Heu de pensar sempre que el llegir un text és una relació entre dues persones, entre l'emissor i el receptor, entre l'autor i el lector. Qui fa el favor aquí? El lector sempre. És a dir, el lector fa l'esforç de llegir una cosa que tu has escrit. Ja saps, en el cas, quan parlaves dels tipus de text, que en el cas de l'examen és com un territori especial perquè